El Club Nàutic Amposta ha estat el dominador de la Pam Reis Regata Pedro Abreu Memorial 2022, que s'ha celebrat a l'Estany de Banyoles durant tot el cap de setmana sota l'organització del Club Natació Banyoles i de la Federació Catalana de Rem. Es tracta d'una competició internacional de clubs que va néixer el 2 d'abril del 2005 per homenatjar un dels principals impulsors i mecenes del rem a Banyoles, Pedro Nolasco Abreu. L'esdeveniment ha englobat el 17è Trofeu Pedro Abreu, el 16è Open Internacional de Catalunya i el 16è Trofeu Ciutat de Banyoles i ha plegat unes 590 embarcacions de 16 clubs, la majoria catalans, però també bascos, aragonesos i francesos. Tot i això, l'objectiu del Club Natació Banyoles és fer créixer encara més aquesta competició de cara a futures edicions. Sí, és la majoria de clubs catalans hi són. També han vingut clubs bascos, clubs francesos, clubs d'Aragó, clubs del País Basc. La veritat que sí, la veritat és que és una regata en la que hi participa molta gent. Encara que hi hagi vingut molta gent, tenim ganes de fer créixer més la regata. De cares a pròximes edicions estudiarem bé quina data és millor, perquè aquesta data hi ha hagut, per exemple, els andalusos, que per dates no els hi ha vingut bé, i el que volem és que sigui una regata molt més gran i que sigui referent a nivell europeu com a regata internacional de clubs. L'Open Internacional de Catalunya és una competició que agrupa les categories absolut, juvenil, cadet i veterà, tant femení com masculí, i totes les modalitats de rem de banc mòbil. També hi puntuen les dues regates del Trofeu Pedro Abreu i s'entrega medalla al primer classificat de cada mànega. El club que més suma, comptant totes les mànegues, s'emporta el Trofeu Ciutat de Banyoles. En aquesta edició va ser el Club Nàutic Amposta, després d'un bonic frec-a-frec amb els anfitrions. Els ampostins van sumar 1.812 punts, per 1.787 dels banyolins. La tercera posició va ser pel Reial Club Nàutic Tarragona amb 1.191 punts. La regata Pedro Abreu, que guanyen el primer classificat del 8 amb timoner absolut masculí i del 4 escul absolut femení, també se les van portar totes dues al Club Nàutic Amposta.